És senzillament, estem parlant del que es pugui dir i que el que es pugui aportar amb llibertat, amb plena llibertat, sense cap servitud. Institucionalment parlant, la societat civil naturalment té el seu paper i pot, des d'aquest punt de vista, aportar. Però des de les institucions, el que explico en l'article és que el model d'agència o d'oficina anticorrupció que trobem en el nostre entorn i el que s'està consolidant aquí a nivell de l'Estat és un model d'oficina que no té capacitat coercitiva, que no té capacitat d'imposar coactivament els seus posicionaments. Per tant, si l'únic que té és la paraula, els arguments que doni, la solidesa d'aquests arguments són importants, és el pes de tot allò que es vulgui que tingui influència en les polítiques públiques. L'oficina no és un òrgan consultiu, però des que va començar a funcionar, una de les coses que ha fet sempre ha estat adreçar-se, examinar, comprovar quines iniciatives normatives estan en tràmit i fer-hi al·legacions des del punt de vista de la prevenció de la corrupció, del foment de la transparència o de l'establiment de la integritat pública. Si no ho fem nosaltres, no ho fa ningú altre, perquè ningú altre té encomanat institucionalment aquest paper en aquest tràmit concret normatiu. És per això que sí que hem de posar el pes en aquesta idea. Bé, la corrupció és un problema i això està clar i això és innegable, no? Però si ens posem a mirar els països que tenen una situació ara sense corrupció, no són països que sempre els hagi passat el mateix. Molts, i com els països nòrdics com Suècia, parteixen de context de corrupció molt alt. Alhora, si anem a mirar què van fer ells per solucionar aquesta corrupció, no va ser en cap cas lluitar directament contra la corrupció. No, i aquí una mica hem d'entendre la corrupció com a símptoma de que alguna cosa no està funcionant. I com quan tenim febre, el que fem no és atacar la febre, anar a baixar aquesta febre, sinó anar a mirar què passa i solucionar-ho, aquí és el mateix. El bon govern, aquesta idea de que els ciutadans siguem tractats per igual per part del govern, el que els garantitza és que la corrupció no acabi passant. Per tant, una mica les mesures han d'anar en aquesta direcció, construir una bona qualitat de govern per evitar que en un futur passin aquests escàndols. És probable que la tramitació de la llei d'alertadors a Catalunya, si serà capdavantera, serà el primer lloc a Europa on podrem tenir l'aprovació de la llei d'alertadors des de la transposició de la directiva. I això és perquè al Parlament de Catalunya hi ha molt consens en aprovar i en defensar aquesta figura, que és una figura essencial perquè persona que vegin abusos sistèmics que poden afectar l'interès general puguin denunciar sense patir represàlies. I tindrem l'oportunitat de tenir aquesta legislació que hem creat com XNet i que s'està tramitant amb molta urgència a Catalunya en primer lloc abans de qualsevol altre lloc a nivell europeu.